Amb aquest crit es preparaven el Recop, un dels tres grups que han participat a la nit del rock, en la que també han tocat els Stack Pies i Límite. Tots tres grups locals fan rock amb diferents influències i estils, però millor és que deixem que ells mateixos ens expliquin com és la seva música. Tampoc creiem que tinguem un estil molt, molt formal o molt tancat, i és això, és la, suposo que és l'essència i la gràcia dels Stack Pies, no? Que ens anem movent per coses diferents i les coses van sorgint com sorgeixen i no hi ha més. Bueno, nosaltres toquem bàsicament hard rock, però el que passa és que tenim gustos musicals molt diferents i això és com un còctel, no? Que crea el que és Recop, que és un estil bastant peculiar. Well done, White! I gave you it, man! I gave this to fear! Recop is here! L'estil musical és una mica estrany, fem una espècie de rock urbà, diem, però cadascú ve d'un món diferent. Uns venen més d'un rock més clàssic, uns altres un rock una mica més heavy, l'altre també una mica més flamenco, però bueno, és tot s'acaba ajuntant i bueno, ens identifiquem amb això, amb el rock urbà, rotllo extremo duro i tal, però que en veritat cadascú fa la seva influència i ja està. Durant la nit de rock hi ha hagut també espai per a grafitis i les bumper balls, que han transformat un partidet de futbol en la llei del més fort. Però el que no ha faltat i ha omplert la nau de cultura de Vall d'Oreig ha estat el rock dels grups locals. This is another song about the children never understand. This is the rock out.